Però qui evidentment ha guanyat, perquè és el partit que ha tret més vots i ha tret també més diputats, ha estat Ciutadans. Tenim Inés Arrimadas, que pot parlar amb TV3. Inés Arrimadas, gràcies per ser amb nosaltres. Felicitats per haver guanyat aquestes eleccions. Moltes gràcies. La veritat és que estem molt contents, molt feliços d'aquesta victòria, 37 escons, i bueno, la veritat és que gràcies d'estar també amb vosaltres per poder-lo compartir. Com pensa gestionar aquesta victòria? Bueno, en primer lloc, s'ha de veure quines són les majories parlamentàries que es poden formar al Parlament de Catalunya. El tripartit que vol la separació ha tret menys suport, menys escons, menys força, i per tant s'ha de veure si volen reeditar el tripartit que no ens ha portat enlloc. Però evidentment jo crec que la victòria d'una força política com a Ciutadans, clarament a favor de la unió de tots els catalans i de la unió dels catalans amb la resta d'Espanya, és un missatge al món. És un missatge al món que no hi ha una majoria social a Catalunya. Ja hi era així, però crec que aquesta victòria ajuda a la visibilització d'aquesta majoria social a Catalunya que no vol la separació, i per tant ara tenim unes setmanes al davant per veure quines són les negociacions que es fan al Parlament de Catalunya per intentar formar un nou govern. Entenc que ara són moments de celebració, celebració merescuda després de la campanya, lògicament, però vostè dona per descartat ja que els independentistes plantejaran un bloc que serà capaç de guanyar una possible investidura. Vostè intentarà, de totes maneres, fer una majoria, fins i tot parlant més enllà del bloc que composen amb el Partit Popular i el Partit Socialista? Bueno, la veritat és que amb la llei absolutament injusta que tenim a Catalunya, els partits independentistes tornen a tenir una majoria en escons que no tenen al carrer. I per tant, suposo que si és veritat tot el que estan dient, suposo que intentaran reeditar aquest tripartit de la separació, però en qualsevol dels casos és molt d'hora per saber-ho. Estem només a la nit electoral, crec que és una nit per celebrar, com bé deia vostè, el resultat. És una nit històrica. Per primer cop a la història de la democràcia a Catalunya ha guanyat les eleccions una força no nacionalista. Crec que això és una evidència de la pluralitat política que tenim a Catalunya, que el procés no guanya més suport, sinó tot el contrari, que perd suport. I els partits independentistes amb aquestes eleccions han demostrat que tenen menys suport, menys escons i menys vots. I per tant, nosaltres, evidentment, avui ho celebrarem, i a partir de demà ja pensant una miqueta en què passarà els propers mesos. No volem tornar al procés, no volem tornar a veure com les empreses marxen de Catalunya, però és evident que la injusta llei electoral que aquests senyors han mantingut durant 40 anys podria donar un altre cop a aquest escenari. Anem a veure què faran la resta de partits, però avui jo crec que és una nit de celebració i de donar les gràcies també, i vull aprofitar també a la Televisió Pública Catalana per donar les gràcies al 1.100.000 persones, catalans i catalanes, que avui han sortit a votar i que han agafat la papereta taronja. Seguirem treballant pels nostres valors amb molta més força, amb molts més suports i amb molts més escons al Parlament. Algunes de les coses que ha dit segur que ja feien cara aquí els nostres col·laboradors de discutir-les. Per exemple, que sigui la primera vegada que un partit no nacionalista guanya unes eleccions. El Partit Socialista havia guanyat les eleccions al Parlament de Catalunya en dues ocasions. O, per exemple, l'altra, que ho ha repetit vostè diverses vegades també en el seu discurs. Els independentistes han guanyat vots en aquestes eleccions respecte no només l'1 d'octubre, sinó les mateixes eleccions de fa 2 anys. Ho dic perquè el seu discurs canviarà per intentar canviar l'atzucac en què ens trobem en aquests moments i que està la legislatura de 2 anys que ens ha portat a aquesta situació. Canviarà el seu discurs? Podem veure una Inés Arrimadas estenent la mà més enllà del bloc amb el PP i els socialistes? Bueno, estic convençuda que molts dels col·laboradors que estaran a TV3 no estaran d'acord amb el que he dit, però no passa res, això és la pluralitat política a Catalunya. Hem de celebrar que la força que jo represento, que és Ciutadans, ha guanyat les eleccions a Catalunya i, a més, l'hem guanyada amb escons i amb vots. I, per tant, jo crec que això és una circumstància molt rellevant i molt important, que evidentment per mi és històrica. En qualsevol dels casos, jo vull tornar a unir els catalans i és evident que necessitarem un projecte per tots els catalans i ens haurem de tornar a unir i tornar a buscar consensos molt més amplis dels que tenim ara mateix al Parlament. Però el primer pas que jo crec que s'ha de fer és tenir un govern que entengui que la ruptura no és un projecte que sedueix a la majoria social, que no és un projecte que tingui cap tipus de suport a nivell europeu,
i per tant, si donem aquest canvi, estic convençuda que els amplis consensos que hem vist d'altres èpoques a Catalunya els podrem tornar a tenir, perquè jo crec que sí que hi ha marge de consens a la societat catalana respecte a temes com el sistema de finançament o el sistema de sanitat o infraestructures o tantes i tantes coses que estic convençuda que són molt més importants que deixar de ser espanyols. Però en qualsevol dels casos, prudència, anem a veure què passa les properes setmanes. Aquesta llei electoral és molt injusta, han tornat a tenir més escons aquells que no tenen més vots al carrer, però en qualsevol dels casos s'han d'acceptar les circumstàncies i seguirem lluitant per fer de Catalunya un projecte per tots els catalans que no deixi ningú enrere. Perquè crec que tots, independentistes i no independentistes, ens mereixem un govern que governi per tots, que solucioni problemes i que no en generi de nous i que estigui a l'alçada de les circumstàncies. Inés Arrimadas, moltes gràcies per ser a TV3 i molt bona nit. Gràcies.